I Sant Pere de Ribes ha rebut 44 propostes a l'edició d'enguany dels pressupostos participatius, una xifra similar a l'any passat. Fins dilluns està obert el període d'esmenes abans de les votacions que començaran divendres vinent. Les propostes relacionades amb educació, ja sigui per la millora dels patis o per dur a terme projectes pedagògics determinats en escoles i instituts, l'àmbit de la cultura i també qüestions urbanístiques centren la majoria de candidatures presentades en aquesta edició. També hi ha propostes de millora de l'espai públic, de medi ambient i de sostenibilitat. El resultat de les propostes acceptades o pendents d'esmena s'han publicat ja al web municipal. Mitjançant votació popular, els projectes seleccionats guanyadors es repartiran els 170.000 euros de la dotació econòmica que inclourà el pressupost municipal de Sant Pere de Ribes de l'any vinent. Cada proposta, però, no podrà superar l'import màxim de 20.000 euros. Les votacions es duran a terme del 21 d'octubre al 7 de novembre. Es podran fer presencialment a les oficines de l'OAC i també a través del web municipal. Cada persona pot votar fins a un màxim de 5 propostes i la publicació dels resultats es farà el 10 de novembre.